Hola, sóc el Martí Pere Ferrer, acabem d'arribar aquí al fantàstic Teatre de l'Aurora. No hi havia vingut mai, però sí molt content perquè us vinc a presentar Tennessee. Com veieu, acabem de descarregar la furgoneta perquè després diguin de les estrelles, com de les estrelles que parla el Tennessee en aquesta obra. I el que us vull és convidar que vingueu al teatre avui, demà i demà passat, divendres, dissabte i diumenge, per veure aquest treball que estem fent sobre la vida de Tennessee Williams. Els que coneguin Tennessee Williams trobaran moltes coses que identificaran amb els seus muntatges teatrals i els que no veuran una obra de teatre on està plena d'emocions, plena de sentiments i plena de teatre, que en el fons és el que ens agrada fer. Explicar històries, aportar emocions i divertir a la gent. Aquesta combinació crec que la trobareu a Tennessee i jo me'n vaig a treballar perquè ja tenim aquí en Jordi muntant els decorats i per tant us espero avui, demà i demà passat a veure Tennessee. Fins aviat. Adéu. Molt bé. Va, som-hi. Jo et ve.